El plazo de construcción del Barcelona-Madrid son 9 años. De manera que si estamos en el 95 y estamos hablando del 2004, son los 9 años de construcción del Madrid-Barcelona. Nosotros mantenemos que el AVE circulará entre Madrid y Barcelona, tal y como estaba previsto, en el año 2004. ¿Los barceloneses y Cataluña va a tener el AVE en el menor tiempo posible? Y podemos asegurar que en Barcelona va a estar en 2007. Els informadors no donen l'abast. A mitjans de setembre, Rodalies i l'estació de Sants han de començar a recuperar la normalitat. Ha de ser el final d'un llarg any d'avaries i retards al servei de Rodalies per culpa de les obres de l'alta velocitat. S'acaba el vall de vies provocat per les obres i els usuaris volen saber per quin lloc, ja definitiu, han d'agafar el seu tren. La calma dura poc. El tram d'obres de l'Hospitalet comencen a sortir esvorancs. Els treballs per consolidar el terreny amb formigó empitjoren la situació i afecten el túnel del Gornal dels Ferrocarrils de la Generalitat. Un túnel que passa per sota de les vies de Rodalies i per sobre del túnel de l'AVE. 3 línies de Rodalies i la dels Ferrocarrils queden tallades. Més de 160.000 usuaris sense trens. Autobús a Barcelona, por aquí al fondo, a la izquierda, el Prat a la derecha. Barcelona, por aquí, al fondo, a la izquierda. Primera hora del matí. És hora punta i a Gavà es posa a prova el pla alternatiu de transport, preparat en menys de 24 hores. Són més de 300 autocars. Pásalos por la primera. Parece ser que la única cosa que les importa a los políticos es la AVE y esta, o sea, y las miles de personas que se tienen que desplazar desde Vilanova, San Vicenç, Sitges hacia Barcelona, ¿qué? Una mica fins als nassos, ja. A ver si algú agafa la responsabilitat i en dimissions. Esto no lo sabe nadie. Cuando sucede una cosa así, ahí hacen una obra muy importante y si surgen problemas, pues hay que aceptarlos. Y si nos ponen un servicio, pues adelante. Yo vivía aquí hace muchos años y decía, en el España antiguamente no hubiera habido esta organización. Es totalmente organizado y fenomenal, y todo pagado por el Estado o alguien, ¿no? El temps de viatge augmenta, però són molts els usuaris que agafen els autocars, que són gratuïts. Són gent captiva, no té una altra alternativa de transport. Pensem que Rodalies és l'única manera d'arribar a Barcelona per molta gent que no té cotxe o que el vol deixar a casa per estalviar temps. No hi ha alternatives en autobusos, en vials propis, no hi ha alternativa a vegades en cotxe perquè tot està col·lapsat, i Rodalies té un paper fonamental. Mentre els usuaris de Rodalies s'acostumen al sistema alternatiu de transport amb resignació, apareix un nou esvoranc. Aquest cop s'enfonsa part de l'andana de l'estació de Bellvitge. Se mueve el bloque, se me movieron las recholas, se me movió todo. Nada, esto es una chapuza que han hecho. Y esto es... Tanta prisa y tanta cosa para aquí. Se está entera todo una red de agua. Y si han ondado y está peor que antes. Me cago en Dios. Que no se haya matado a nadie. Pues claro, si antes todo una red de agua. Mira cómo va esto. Pero eso es un compromiso, ¿eh? ¿Qué ha pasado a Bellvitge? Aquí es construeix el túnel amb pantalles, com ja s'ha fet a la zona del Prat. Consisteix a fer murs laterals de formigó armat dins del terreny, que s'uneixen a la part superior amb una llosa. Les pantalles garanteixen l'estabilitat del terreny mentre s'excava el túnel per sota de la llosa. Les juntes de les pantalles no estaven ben segellades i un cop es va començar a excavar, les escletxes van deixar passar aigua i sorra i van provocar els forats. Jesús Carrera, com a especialista en aigües subterrànies, va ser contractat per la constructora fa més d'un any.
Va treballar en el sistema de drenatge per evitar que l'aigua entrés per sota del túnel, que és el que acostuma a passar amb aquest sistema constructiu. Hi havia problemes de juntes, potser fa any i mig, no, però fa un any sí, sí que se sabia. I llavors és quan van començar a fer les injeccions, etc. O sigui, no és un problema que s'hagués ignorat. Però la magnitud potser no eren conscients ningú. El problema que hi ha hagut aquí, a més, és que el terreny que tenim és bàsicament sorres, però per sobre hi ha uns 4 metres d'argila, d'argila que quan està seca és dura, és cohesiva, té resistència, i llavors el que passa és que el forat s'ha fet fins a la part de baix de l'argila, però el que estava a sobre ha resistit fins que ha plogut, quan l'argila es mulla, ja no té resistència, i llavors és quan s'han fet els forats, que han coincidit tots ara, quan han començat les pluges. Jo mai he tingut pressió per part de ningú de que això cal anar de pressa. Però en l'espírit de tothom estava, ostres, el 21 de desembre s'ha d'acabar. I potser això també va afectar una mica. Cuando se habla de prisas, yo lo siento mucho, pero tengo que decir que no se han planteado prisas, ni presiones, ni ha habido ninguna actuación que pudiera derivar en que esa presión ha sido la que ha ocasionado estos problemas. Adif y Renfe informan. S'ha restablert parcialment el servei de la línia 2 sud de Rodalies entre Vilanova i la Geltrú i Barcelona. Després d'un mes sense trens, el servei es restableix parcialment. I 15 dies més tard, l'1 de desembre, es recupera la normalitat a Rodalies. El túnel danyat dels ferrocarrils de la Generalitat es continua treballant i no tornarà a funcionar fins a finals de febrer. L'arribada de l'AVE, anunciada pel 21 de desembre, cau del calendari. Estamos en la cueva número 15, tramo Tarragona-Barcelona. Vamos por vía 1 y alcanzaremos una velocidad de 300 km por hora. El evento es el número 3. Per la nova línia d'alta velocitat i fins a les portes de Barcelona, de moment només hi circulen trens de proves. Aquest és un dels viatges del tren laboratori, equipat amb tota mena d'aparells per comprovar que tant la via, la catenària i també tots els elements de seguretat estan a punt. El tren arriba als 320 km per hora. La próxima vez que volvamos aquí a hacerlo eso hay que venir a 330. Esto... ¿Destino quedamos? Claro, ya pues está, a 330. Tot a punt menys els gairebé 5 km d'entrada a Barcelona. Les obres es van aturar a Bellvitge, però a la resta de trams fins a l'estació de Sants els treballs no han parat en cap moment. A finals de novembre quedava poc per acabar una de les zones més delicades, la del túnel que passa per sota de la Ronda del Mig. Avui, segons Adif, tot el túnel està foradat i queden uns 50 metres per acabar-lo amb tota la infraestructura. El retard, els esvorancs, però sobretot més d'un any de problemes a Rodalies, escalfen el debat sobre el dèficit d'inversions en infraestructures a Catalunya. Hi ha disculpes d'una banda i peticions de dimissió de la ministra de Foment d'una altra. Portem molts anys de desinversió. L'any 2000 es va reduir un 50% la plantilla. Quan estava duplicant-se la demanda de Rodalies Renfe, es van vendre trens de segona mà a Xile i al Brasil, com si aquí no fessin falta. I això ho hem portat arrossegant fins ara, que han arribat els primers nous trens. Per tant, hem patit un dèficit d'inversió estructural. I a part s'ha acompanyat una decisió temerària d'entrada de l'AVE a Barcelona amb un traçat mal fet i a més amb uns terminis d'execució implantats i imposats políticament. L'1 de desembre, sota el lema pel dret de decidir en infraestructures, milers de ciutadans es manifesten pels carrers de Barcelona. I més tard, el Senat, amb els vots només del Partit Popular, va reprovar la ministra.